Bueno, ahora sí, muy buenas tardes a todos y a todas. Señor regidor, señores regidores, por favor. Como es normal, anem a guardar un minuto de silencio en memoria de las víctimas de violencia de género. Muchas gracias. Comencemos el ple ordinari del mes de maig. ¿Alguna cosa sobre el acto anterior? La donem per aprovada. Per unanimitat, senyora secretària. Passem al segon punt de l'ordre del dia. Control de l'actuació dels governs, dels òrgans de govern, decrets d'alcaldia número 515 fins al 675 i actes de la Junta de Govern local de la 7C a la 9. Senyor Andrés. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Volia preguntar, crec que és en la segona acta, que és sobre la gestió, explotació i manteniment integral del servei públic de la piscina coberta municipal. El pagament del primer quatrimestre del 2019. Seguim pagant quan toca, però l'empresa segueix sense reparar, sense donar un servei com toca per als veïns de Silla, i igual que n'hi ha empreses que no se'ls paga si no fan el que han de fer, perquè seguim pagant quan les condicions de la piscina coberta no són les que haurien de ser. Ja està, gràcies. Bé, li puc contestar jo respecte al cobro, calcula que serà la periodicitat que fica el contracte. I respecte a les incidències que heu estat dient, moltes d'elles no les ha especificat, però coneguent com està el tema, moltes d'elles són responsabilitat de l'Ajuntament. És a dir, si n'hi ha una incidència o n'hi ha alguna maquinària que s'ha de reposar, o algun conducte i és responsabilitat nostra, no podem llevar-li la quantitat a l'empresa. Per tant, el que hem de ser nosaltres és més àgils i reparar aquests problemes, senyor Juan. Respecte al tema econòmic, si vol que li contesti la interventora... No, però també n'hi ha més de neteja, de no manteniment de les instal·lacions. Sé del que està parlant, que és la ventilació, però n'hi ha vestuaris, aigua calenta, vàter i tot això sí que és un manteniment que ha de fer l'empresa. Moltes gràcies. Prenent nota, senyor Navarro, senyor Simeón. Passem al segon punt de l'ordre del dia. Punt 3. Rectificació i actualització de l'inventari de béns i drets municipals del període compres entre el 1 d'abril i el 15 de maig del 2019. Repetisc, 1 d'abril del 2015 i 15 de maig del 2019. Aprovació. N'hi ha algun torn de debat així, senyora secretària? Sí? Algú vol agafar la paraula? No? Se té que votar això? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Com a últim punt de l'ordre del dia tenim precs i preguntes. Senyor Andrés? Senyor Fuster? Sí, gràcies. Vull un plec, però abans de fer el plec m'agradaria despedir-me de tots els veïns de Silla, perquè encara hi ha un altre plenari, però crec que no serà en 5 minuts, i donar-li les gràcies als que s'han votat a Ciudadanos Silla i que, per dir-los això, que ja no hi haurà representació en aquest Ajuntament el partit Ciudadanos Silla.
donar-li l'enhorabona al PSOE per la majoria que han tret. I sobretot, en primer lloc, voldria agrair als que ens han apoyat durant aquests 4 anys i és que també han seguit confiant en nosaltres, aunque no hem arribat a tindre ningú regidor. En segon lloc, també volia donar-li les gràcies als funcionaris municipals que s'han ajudat en aquest camí quan han necessitat qualsevol cosa, qualsevol document, ens ho han facilitat. I en el tercer lloc, els concejals d'aquest plenari, que aunque moltes vegades han passat de la política a la crítica fàcil, xula i sense sentit, tot n'hi ha que dir-ho, sé que han treballat per al poble. Per això, quan se dona el dia 15 o el 14, quan se prenga la possessió, felicite els nous que entren. I les peticions, sí que tinc peticions, que era el que has començat a dir. I les peticions és que des de Ciudadanos sí ja han presentat moltes mocions que han sigut apoyades per el govern que va governar ara en aquest Ajuntament, que és el Partit Socialista. La majoria de les que vaig a dir han sigut aprovades en el seu apoyo. I el que vaig a demanar és que se facin. Sé que sempre ens han dit que no era el moment, que no era prioritari o que no hi havia diners. Ara ja s'han fet moltes coses i espero que se facin. I el que vaig a fer és anomenar-les ràpidament, com és que no se permetisca que l'A7, al final, que són els comentaris que s'estan dient a nivell nacional, serà pública però se pagarà. Hi haurà un cànon públic. Això és el que no parem de dir. I així en aquest plenari votarem perquè quan s'acabarà la concessió serà gratuïta. I demanem que aquest Ajuntament seguisca reivindicant-ho que siga gratuïta. Si de veres creuen en l'ecologia, que facin ja aquests certificats energètics que vas reclamar ja fa 3 anys i que fa més de 4 anys que estem en una situació il·legal de no tindre-los. Perquè això és un paper, però aquest paper significa que sabrem com tenim els edificis municipals i com s'han de millorar perquè siguin més ecològics i energèticament més sostenibles, que ho facin. Que canvien el sistema de cloració de la piscina, perquè ja no sols és per el tema de la respiració no ha donat temps a continuar, però els haurem presentat els problemes que té el cloro en les dents dels xiquets. Acabem de fer un estudi i també els afecta a les dents, el cloro. Que en moltes piscines segueixen d'aixina, sí, però si no canviem, igual que els cotxes elèctrics, n'hi ha poques, però hem d'anar canviant. Doncs això igual. Que la barana del túnel d'enfront de la Guàrdia Civil, que al final se faci de veres, no el que s'ha fet, que ha sigut una xapussa, pujar un pas a mà, no significa llevar la perillositat que n'hi ha. Seguir seguint escalable i per els costats poden seguir caiguent-se per 90 centímetres. Que els plans d'emergència que se votaren així per als polígons industrials en el 2017, que se facin de veres antes que n'hi hagi un risc gran i que no sapiguem actuar com Déu mana. I també que se substituïsquen les multes per treballs socials, això que també apoyarem tots, però que no s'ha fet res, no s'ha fet res. I si se fera, demostraria que l'Ajuntament no vol recaudar, si el que vol és castigar el qui no complís la llei. I si són un treball social, la moció que també presentarem així, demostrarà de veres que no se sol recaudar el que se vol. I per últim, la que vam presentar en el plenari anterior, que era el dels dispositius antiatragantament que se va dir que s'anaven a fer, i espero que siga ràpid i que se facin. I tan sols és això. Gràcies, segona vegada. Moltes gràcies per les seues paraules, senyor regidor. Jo li transmitiré als funcionaris de la casa el seu agraïment en aquesta legislatura en tot el que li han pogut aportar i en tot el que li han pogut ajudar al grup de Ciudadanos. Respecte a les altres mocions, traslladarem també a l'òrgan supramunicipal o de la SET, perquè no és competència nostra, i tot el que més jo crec que sí que és factible i es pot fer i calcula que en aquesta legislatura es farà. Moltes gràcies per les seues paraules. Senyor mestre. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies al senyor Fuster per la línia de la seva intervenció. Jo vaig a fer una en la mateixa línia. Abans li contestaré una xicoteta cosa, i és que el de la permutació, la permuta de treball social per multes, sí, això sí que està contemplat ja en l'ordenança de convivència. No sé si se'n recorda vostè que quan vostè va presentar aquesta moció, nosaltres el vam remitir a l'article corresponent, el número del qual ara mateixa no recordo, no sé si el 60, el 80 o el 80. I això jo trobo que ja està estipulat. Una altra cosa és que potser no se li ha donat la suficient difusió, que la gent no ho sàpiga, però això jo trobo que està ja contemplat. Bé, des de Ciutadans Democràcia també gràcies a totes les persones que ens han recolzat, també ha sigut insuficient per a treure representació. No vaig a fer ara així l'anàlisi de la qüestió,
és el moment de donar les gràcies, donar les gràcies a un equip de govern que hem treballat molt bé, d'una forma estable. Si en democràcia estem orgullosos d'haver col·laborat a aquesta estabilitat d'un govern que ha alçat el poble, que li dona vida a aquest poble. I és algo del qual hem d'estar orgullosos, tot el poble, jo trobo que també l'oposició, que entenc que des de la seva oposició haurà fet la postura que ha considerat correcta, però entenc que tot el món ha valorat que el poble ha millorat. No? Jo entenc que una cosa és donar un vot i una altra cosa és valorar la feina feta. Jo trobo que tots els votants que han votat el PSOE trobo que han valorat el treball que ha fet Compromís en educació i en les seves regidories. Jo trobo que tots els votants del PSOE han valorat el treball que ha fet Esquerra Unida en urbanisme i cultura. I jo trobo que tots els votants del PSOE han valorat també el que ha fet Sí en Democràcia en participació, en transparència i en comunitat. I la reflexió que jo vull fer és que bueno, votar és una cosa, valorar és una altra, i que trobo que els avanços que s'han fet en aquesta legislatura, jo entenc que és una responsabilitat del pròxim equip de govern, al que li dono igualment l'enhorabona per la contundent majoria que ha obtingut en les eleccions. Jo trobo que una responsabilitat d'aquest govern serà assumir els avanços ja fets i ampliar-los, mantenir-los i aprofundir-los. En concret, jo em refereixo a tota l'estructura de participació, que no existia en aquest poble, en ningú dels seus aspectes, i que 4 anys després pues, tenim una estructura armada, en aquest sentit, que funciona i que bueno, se li podrà donar una o una altra orientació, depenent de la persona que duga el departament i que estiga als mandos de la nave, però que ahí està i que entenc que això no s'ha de perdre. No? Era un dels clams del 15M, no? De les places del 15M, allò que dia lo llaman democràcia i no lo és, el fet d'obrir les institucions a la gent en el sentit de la participació ciutadana i del control ciutadà de la política. Hem avançat en aquests 4 anys de forma espectacular en aquest sentit, d'una forma que podrà ser més o menys discutible, però que és innegable i que respon a aquest clam de la gent que va més enllà de partits i inclús d'institucions. Així que el meu prec, així en aquest moment, per a tot aquest consistori i per al futur govern, és tenir en compte els avanços que s'han fet en aquest govern per part de tots els partits polítics que hem intervingut en la gestió i en la direcció de l'Ajuntament i de forma responsable seguir ampliant-los i mantenint-los. I res més. Enhorabona al nou govern i a tu, Vicent, i a seguir treballant. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. La verdad es que venía un pleno diferente. Yo creo que los 16 años que llevo, creo no, seguro, en los 16 años que llevo en esta casa, nunca había venido sin un papel. Siempre he venido con mi maleta de papeles y demás. La idea de este plenario de hoy era hacerlo en silencio, exclusivamente, y despedirnos en silencio. Pero estos canallas se presentan por sorpresa en la plaza y te obligan a que tengas que decir algo. No estaba previsto. Por lo tanto, casi hasta se me notarán los nervios y este tipo de cosas. Primero, mi reconocimiento en estos 16 años a todas las concejales, concejalas y concejales con los que hemos debatido, compartido, discutido, enfrentado y todas estas cosas desde diferentes ámbitos, cada uno defendiendo su posición ideológica o política, con los cuales, salvo muy pocos, hemos de decir, con la inmensa mayoría después hemos podido seguir tomando café, incluso algunos me llegaron a casar a pesar de la bronca y cosas por el estilo. La política y la relación personal hemos sabido distinguirla y se ha sabido distinguir. Ese ha sido por lo menos nuestro intento a lo largo de todos estos años. Sois muy grandes, y esa es la verdad. Si yo llevo 16 años en política, aparte de que porque así lo ha decidido la gente de nuestro pueblo, es porque siempre he contado con un grupo de gente alrededor, en igualdad, seguramente, pero que tirabais y empujabais para que fuéramos adelante. Agradecer desde aquí y en vuestro nombre a los 465 vecinos y vecinas del pueblo que han dado respaldo a la candidatura de los Verdes. No ha sido posible, nos hemos quedado a 9 votos, parece ser, y bueno, seguimos siendo un referente, aunque ahora lo seamos desde la calle. Nos presentamos en estas elecciones con el bagaje, no de 16, porque cada legislatura se va cambiando, con el bagaje de 4 años de oposición, dura, seguramente, porque la oposición tiene que ser así,
dura. No tenemos el dinero para poder hacer cosas. Sí tenemos las propuestas o la crítica para corregir lo que nosotros creamos al gobierno. Dura, seguramente, pero honrada. Nos presentamos con una candidatura renovada. Cada legislatura, en nuestras candidaturas, renovamos 6, 7, 8 personas para que introducirlas en política. No podemos ofrecer nada, porque no somos nadie, económicamente, seguramente, y no podemos ofrecer ese tipo de cosas, más que ilusión por la política local. Nos presentamos con un programa que nosotros decidíamos para 20 años, para cambiar nuestro pueblo, acercarlo a Europa con otro estilo, y tratamos de hacerlo de forma sencilla, directa, a través de los barrios, de barrio en barrio, en algunos, con alguna sorpresa no deseada. Pero bueno, nuestro pueblo no ha estado por esa labor. No creemos que nos hayamos equivocado en nuestras reflexiones, en las propuestas. Tampoco creemos que nos hayamos equivocado en el trabajo de oposición, sino que la política actualmente anda por otros derroteros en los cuales nosotros nos ha pillado el toro, la ola, lo que sea. Trataremos de adaptarnos a los nuevos tiempos sin perder ideología y principios. La verdad es que volvemos a la calle, que es de donde venimos. Desde la calle volveremos de nuevo a las instituciones. Y yo me siento orgulloso, como sillero, como andaluz, nacido en Granada, y sillero por los tiempos que llevamos, casado, hijos y familiares enterrados. Me siento orgulloso de que durante 16 años hayamos podido representar de la forma que nosotros creíamos a nuestro pueblo. El día 15, pues ya, lo haremos también no desde las instituciones, sino desde la calle. Y seguiremos luchando exactamente igual con nuestros principios, con otros métodos, otros medios, lógicamente, para volver dentro de 4 años. Para mí es un orgullo haber estado y seguir trabajando con vosotros. Dentro de 4 años, la silla que hoy dejamos la ocuparemos, o al menos vamos a trabajar por ello. Ahí estamos. Muchas gracias a vosotros. Muchas gracias por sus palabras, señor Navarro. Señor Melero. Moltes gràcies, senyor alcalde. Pues en la mateixa línia que la resta de companys, agrair al poble de Silla l'oportunitat que m'ha donat de poder haver-lo representat durant 12 anys, 8 en l'oposició i 4 en el govern, on amb la mateixa il·lusió que des del primer dia que vàrem entrar, pues, se n'anem amb la consciència molt tranquil·la i el sentir del deure fet. Durant aquests 12 anys, pues bueno, des de l'oposició evitarem que els casals ara no pogueren ser el que són, que estan en els parques. Varen col·laborar en el govern del PSOE, també varen col·laborar en el govern de Serafín, del Partit Popular, en tot allò que pogueren. La nostra oposició sempre ha sigut una oposició dura, però responsable al mateix temps per a aquest poble poguera tirar endavant, sobretot en la legislatura de Serafín, que va ser especialment complicada i on li varen veure les orelles al llop, passant aquella crisi tan brutal que varen passar, on l'atur en el nostre poble va arribar fins al 30%, unes dades que donen por. Però bueno, entre tots i totes hem sigut capaç de revertir aquella situació a base de treball, cada un des de la seva millor voluntat. Jo me quedo en aquests últims 4 anys en el que he pogut governar, ha sigut una experiència realment increïble, poder fer les coses que durant tants anys havies pensat que se podrien fer i que no es feien, pues com per exemple fer una plaça més amable i per a les persones, poder acabar el multifuncional, poder acabar un projecte que varen començar amb un govern del moviment que jo represente, on estava Josep Lluís Pitarch i Emparo Estalet, i que no és altre que el projecte de Pluvials i que ara podem veure acabat amb una inversió de 14 milions i mig d'euros, poder millorar els polígons industrials que es trobaven en una situació realment desastrosa
encara queda molt per fer i el que vinga darrere de mi pues, suposa que assumirà aquest compromís de continuar millorant-los. Me quede pues, en la possibilitat de que Aras Casal sigui una biblioteca i un centre per a joves i en queda un per fer i ja cosa de vostès, senyors regidors, que continuaran en este consistori. La remodelació integral que hem fet de l'Ajuntament, un Ajuntament que està totalment obsolet, i la recuperació del patrimoni més volgut i més valuós que tenim en este poble, que és una torre que té 1000 anys i que l'hem posat a la vista del públic a expenses a que se pugui acabar quan tinguem tots els informes per part de Patrimoni de la Generalitat. Per tant, només que me queda això, donar les gràcies al meu poble, a tots els funcionaris de la corporació per el treball que ens han facilitat als polítics, a tots els companys que durant 12 anys han passat per aquest consistori, en els moments durs i en els moments menys durs, crec que s'anarem tots amb la sensació que deia Antonio d'haver sigut amics, malgrat algunes paraules més altes que altres, la possibilitat de disculpar-me en qualsevol d'ells per si alguna vegada en les meves intervencions he pogut ofendre'ls, i res més, una nova etapa, ara la meva companya Raquel se queda representant el nostre moviment a Compromís. Nosaltres hem tingut la sort, entre cometes, d'aquest tsunami que ningú esperava, com deia Antonio, a nosaltres ens permetera mantindre la representació, perquè no mantindre-la és sí que realment dramàtic i lluitar des del carrer és molt dur, però bueno. I no res, a continuar treballant, donar les gràcies a 592 persones que ens han votat en les eleccions locals, i quede a la vostra disposició per qualsevol cosa que podeu desitjar, tant al poble com a la pròxima corporació, per si puc ajudar en alguna cosa. Moltes gràcies a totes i a tots. Moltes gràcies, senyor regidor. Bé, nosaltres esperarem a fer la despedida en el pròxim plenari. Simplement agrair als regidors les paraules que s'han fet a tots els companys, agrair-li a Vell de Silla pues, la confiança que han depositat en el Partit Popular, que ens farà que la pròxima legislatura pues, continuïm en el consistori, i donar-li l'enhorabona al Partit Socialista per els resultats que hagueu obtès. Res més. En el pròxim plenari ja farem les despedides. Moltes gràcies, senyor regidor. Efectivament, me toca a mi la paraula i me reserve la despedida per l'últim plenari també, però ja aprofite, ja que estan així vostès, que s'han despedit per a dir-los exactament de que ha sigut un plaer treballar amb tots vosaltres. Li agraeixo les paraules al senyor Navarro quan estava dient que una cosa és la política i una altra cosa és el tema personal. Vostè és una persona, senyor Navarro, que de veres l'ha admirat sempre i continua admirant-lo, vull que ho sàpia. I només dir-li que a partir d'ara pues, passem a un altre plano, d'acord? A tots els regidors que esteu així i tots els regidors que aneu, sempre, sempre he pres algo de tots, absolutament de tots vosaltres, i és de el que me quede. Per tant, sense més preàmbuls, si no n'hi ha res més que dir, donem per acabat el plenari i mos tornem a veure en el pròxim. Us pareix bé? Vale? Moltes gràcies.